Bé, estem en les mobilitzacions. El que sabem és que avui ens trobem la majoria de la gent en les mobilitzacions del carrer, que hi haurà gent que haurà de fer, altres no, però que en les mobilitzacions del carrer ens trobem tothom, i ens trobem tothom per demanar, doncs, la llibertat de la gent en presó preventiva, que entenem que és totalment injustificable la situació que estan. Per tant, de manera molt clara, demanar la llibertat de la Dolors Bassa, dels Jordis i de la resta dels consellers, i jo crec que amb això ens uneix la nostra gent, més enllà del nostre pensament polític, ens uneix, doncs, una defensa clara dels drets i llibertats. Avui, dia 8, sortirem, i sortirem tantes vegades com faci falta mobilitzar-nos per la llibertat de la Dolors Bassa, els Jordis i tots els consellers empresonats.